Escolta, aquest. Que vols, gos? Repetim-ho, aquest. 2016. Psychopath. Però, gos, hem de fer caldre. Hi havia una vegada un guerrer de l'espai de tercera categoria, no l'ascendia mai. Era bastant pringat, com els seus amics. Conquerien planetes més aviat esquifits. Aquest guerrer es deia Bardock. Va tenir un fill i li va posar Kakarot. I no em preguntis pas per sa mare, se la devia tirar en una nit de farra. Tots els guerrers treballaven per un tirà que es podia transformar i tenia els llavis pintats. Com es deia, el seu nom era Freezer, un puto dictador feixista imperialista. En Bardock i els seus amics van conquerir un planeta. Va ser fàcil perquè els habitants eren uns merdes, però de cop va sortir un cabró i li va zurrar en Bardock i li va dir que veuria el futur. Aquest tio no hi era tot. Però ai Bardock, hey, ai Bardock, hey, que ja comences a tenir visions. Ai Bardock, hey, ai Bardock, hey, que pots veure el futur d'en Kakarot. En Bardock fer caldo es torna a recuperar, s'entera de planeta on són els seus amics i va. Ai, quan arriba es queda paralitzat, tots els seus companys estan morts, els han apallissat. Un li diu que en Freezer els ha traït abans de palmar. Amb la seva sang es fica una cinta al cap, llavors arriben el que els han zurrat. Uns tios que ni tenen nom, són molt pringats. Però ai Bardock, hey, ai Bardock, hey, que ja comences a tenir visions. Ai Bardock, hey, ai Bardock, hey, que pots veure el futur d'en Kakarot. En Bardock es fica tot farrucont. Tei, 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 moriu fills de puta cabrons. Llavors arriba un altre molt mamon, és un rosa mimoson i Dudori és el seu nom. Li fot un camé per la boca en Bardock i se'n va donant-lo per mort, per mort. En Bardock fer pocs ho explica tots, però tothom el pren per un boig. Que es donin pel cul, ha, ja s'ho faran. Decideix prendre's la justícia per la seva mà. Comença a volar amunt cap a l'espai, directe a la nau d'en Freezer i els seus nais. En Bardock es comença a carregar un per un a tots els merdes soldats. Per fi arriba a la nau d'en Freezer i aconsegueix dir-li a aquell feixista. Freezer, yeah, surt de la nau. Freezer, Freezer, surt de la nau. Freezer, vinga, surt de la nau, perquè si no penso fotre un camé que fliparà. Freezer, Freezer, surt de la nau. Freezer, vinga, surt de la nau. Freezer, Freezer, surt de la nau, perquè si no penso fotre un camé que fliparà. En Freezer obre les comportes de la nau i surt amb una expressió sèria de babau. En Bardock li tira una ona d'energia i en Freezer només té el dit aixec. De cop en Freezer fa una bola gegant, somriu com un cabró i mou el dit cap endavant. Es carrega en Bardock i el planeta Vegeta i per fi creu que ha fet la feina ben feta. Subnormal capullo, tros de merda, no saps que en Kakarot va de camí a la terra i que quan creixi et fotrà una pallissa. És el guerrer legendari, l'has cagat Freezer. Freezer, vinga, surt de la nau. Freezer, Freezer, surt de la nau. Freezer, vinga, surt de la nau, perquè si no penso fotre un camé que fliparà. Freezer, yeah, surt de la nau. Freezer, Freezer, surt de la nau. Freezer, vinga, surt de la nau, perquè si no penso fotre un camé que fliparà. Tots recordem en Bardock, tots plorem per a Planeta Vegeta. Adeu, adeu, adeu Bardock, yeah. Adeu, adeu, adeu Bardock. Benvingut, Kakarot. Adéu, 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 adéu. Escolta, gat, això ha molat, Trapella 3. Yeah, clàssic. Marc, aquí la tens, collons, surt de la nau, 2007.